Sabies que sota teu hi ha més de 4.700 quilòmetres de canonades que porten l'aigua a casa teva o al teu negoci? És com anar i tornar de Barcelona a Varsòvia. Interessant, no? Doncs a continuació t'expliquem 4 curiositats més sobre l'aigua. 1. Cada dia fem més de 1.100 controls de qualitat per garantir que l'aigua que consumeixes sigui segura i compleixi amb els estàndards més exhaustius. 2. Entre les 6 i les 8 del matí, el consum d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona es dispara fins als 9.000 litres segon. Això es deu sobretot a l'hàbit que tenim de dutxar-nos quan ens llevem. 3. El consum total d'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona en un dia és de més de 510 milions de litres. Això equival a unes 200 piscines olímpiques. I 4. Sabies que a Barcelona la pressió de l'aigua arriba directament fins a un 7è pis? Una garantia d'aigües de Barcelona que no totes les ciutats del món poden oferir. Com veus, obrir l'aixeta i obtenir aigua saludable sembla senzill, però darrere hi ha molts factors que ho fan possible.